Què te poden ensenyar? Marta! Què te poden ensenyar? Jo, Giorgio. Escolta'm bé, Giorgio. O deixes de jugar a aquest joc o et juro pel més sagrat que seguiré aquest nano escales a dalt. El portaré a l'habitació. I què, Marta? Si tant t'agrada aquest paio, agafa'l. Em pentinaré un grapat Sí, d'esposes. senyor, fins que no et pentinis les esposes pertinents no arribaràs al poder. Per arribar al cor d'un home s'ha de passar pel ventre de la seva dona. I jugo el que vulguis, que és així.